Hola, som el grup de 20 de l'Escola Joan 23 durant el curs 2018-2020 i durant aquesta situació que està vivint el món del virus Covid-19 vam tenir la brillant idea de crear una pàgina d'Instagram on tots els nostres infants del MOPI poguessin seguir compartint activitats per a realitzar amb nosaltres. Vam pensar que aquesta seria una manera d'apropar-nos als infants i de seguir poder compartir moments amics. Aquesta activitat consisteix en penjar en el nostre Instagram diversos vídeos realitzats a diferents temàtiques que ens van oferir, que van ser Sant Jordi, receptes, experiments, jocs lúdics, danses i cançons i eines digitals. Aquesta eina digital, l'Instagram, la portem en concret nosaltres tres i, per tant, hem participat d'una manera més activa. En aquest projecte també han participat totes les persones que estem cursant EDIN aquest any, tant els de primer cicle com els de segon. És una feina molt constant i dedicada. Si li voleu fer una ullada, aquest és el nostre Instagram.